avui a la contraportada és moment d'analitzar aquesta actualitat política municipal i ho fem amb Álvaro Benejam, portaveu del Partit Popular a l'Ajuntament de Sant Cugat, també regidor. Hola Álvaro, benvingut. Molt bon dia. El divendres 23 de febrer es va fer el debat sobre l'estat de la ciutat. Vosaltres vau acusar el govern local, sobretot, de dividir, no?, per qüestions ideològiques, la societat santcugatenca. Per què feu aquesta acusació? Doncs bé, perquè creiem que és veritat que tot aquest procés independentista el que ha donat com a resultat és una divisió de la societat catalana, i això evidentment afecta també a Sant Cugat, no? Tots en el nostre entorn tenim o hem tingut algunes dificultats per, en el nostre dia a dia, amb la nostra relació amb familiars, amb amics, tractar aquests temes, no? del procés, de la declaració d'independència, dels polítics que estan a presó, tots aquests temes ens afecten i molt, i per tant afecten a les nostres relacions amb els altres. No? I és així, ara hi ha una divisió, entenem nosaltres que hi ha una divisió perquè la patim nosaltres personalment, en el nostre dia a dia, i és palpable, és evident. Hi ha persones, doncs, per exemple com jo, que hi ha xats d'aquests de WhatsApp amb els quals et relaciones amb amics, no?, amb coneguts, que has marxat o que han marxat altres, o perquè doncs, no els hi agrada el que es diu. Bueno, la cosa està una mica així, o no es toquen determinats temes en converses de sobre taula, no?, després de dinar, per evitar conflictes. Bueno, això passa. I aquest procés ha donat com a resultat això. I nosaltres és el que lamentem. És a dir, això creiem que no es tindria d'haver produït. A més, també suspeneu en els temes d'educació i manteniment urbà. Sí, perquè creiem en temes d'educació. Per exemple, tenim dos exemples. Un és, nosaltres vam denunciar, ja ho havíem fet, i en aquest ple de l'estat de la ciutat ho vam tornar a dir, perquè és una de les coses que la radiografia de la ciutat dona, no?, i posa de relleu, que les escoles, incloses les de Sant Cugat, doncs hi ha una certa ingerència de l'administració per tal d'influir políticament, no?, per influir políticament en alguna qüestió, no?, posant cartells del sí al referèndum, del sí a la independència en escoles, que em diràs què fa un cartell del sí al referèndum o a la independència en una escola. Doncs no sé, jo crec que no hem de polititzar els infants a les escoles, i han de quedar fora de tot aquest debat polític, que ha de quedar doncs, dins de l'esfera personal i de relació interpersonal de les persones, no? Però no a les escoles, no a l'educació. No? I també la suspenem en educació perquè, doncs clar, l'Ajuntament és qui ha hagut de pagar la factura que no paga la Generalitat de la 12a escola, no? L'escola La Mirada, que ja s'està començant a fer, i que és l'Ajuntament qui ha d'adelantar diners perquè es faci, perquè tots la volem, i perquè és una necessitat de Sant Cugat, és cert. Però clar, això serà titularitat de la Generalitat, l'hauria de fer la Generalitat, però com la Generalitat no la fa, doncs hem d'adelantar nosaltres els diners. I a més, no ens els tornaran tots, ens tornaran només el 80%. Per què? Doncs mira, és l'acord que ha arribat l'Ajuntament amb la Generalitat, perquè la Generalitat suposo que ha exigit pagar el 80% i no el 100%. Bueno, i l'Ajuntament aquí ha transigit, no? I és el que nosaltres no veiem correcte. Si l'Ajuntament paga tots els diners, ho adelanta, doncs que els hi retornin tots, inclús amb interessos, no? És que és el que tindria de ser. Álvaro, abans de parlar del manteniment urbà, m'agradaria anar en el tema de l'educació. També deies d'alguns col·legis que sí que han aparegut pancartes ideològiques a favor d'una cosa, a favor d'una altra, ideologicem-ho així. Vosaltres què demaneu a l'Ajuntament en aquest cas, vull dir, en el govern local, què ha de fer? Que requereixi les escoles perquè no ho facin, evidentment, que no callin davant de l'actitud irresponsable d'un director d'escola que ho permet. És així de senzill. Sí, perquè les escoles són de titularitat, com sabem, de la Generalitat. Clar, sí. Què pot fer el govern local? El govern local que pot fer és demanar que no ho facin, perquè, evidentment, l'administració local és la més propera a aquestes escoles que estan dins del municipi, i que tota la gent que hi va, que porta els seus fills, són del municipi, no? Per tant, és el municipi qui ha de demanar a aquella escola que no faci coses que no siguin correctes. I en aquest cas creiem que polititzar els alumnes de les escoles no és correcte. L'Ajuntament ho podria fer, com fa altres coses que tampoc són responsabilitat directa seva, però també entra a debatre amb les escoles molts temes, no? Doncs en aquest també. Ara sí, manteniment urbà també, suspeneu el govern local. Sí,
És a dir, nosaltres aquí portem ja anys, jo sóc regidor des de l'any 2007, perdó, 2011, i ja porto sentint el tema de l'Smart City durant molt de temps. No? S'han fet molts experiments des del punt de vista de l'Smart City, com posar un carrer, uns sensors que diguin al principi del carrer hi ha un cartell lluminós que diu quantes places de pàrquing hi ha disponibles en aquell carrer a la via pública per aparcar, no? Que normalment sempre era zero, perquè està tot ple, però sí que a vegades si hi ha una plaça ho posava allà. Això ja no està. Una altra qüestió d'aquestes que és molt, molt visible, però que afecta reals en té pocs, que és posar aquell semàfor per vianants que van amb el mòbil i que no miren si el semàfor per creuar està en verd o en vermell. No? Els quatre cantons, per ser exactes. Els quatre cantons, evidentment. I clar, sí, però això costa molts diners, molts diners. I són molts diners que no es posen en un altre lloc. No? És a dir, diem que tenim un Smart City perquè fem aquestes cosetes, que sí, que algunes ajuden a estalviar diners inclús, com el tema del rec intel·ligent, no? De les zones verdes. Sí, això està molt bé, ens ajuden a estalviar el tema de la llum, tal. Però hi ha altres que no. És a dir, gastem 16.000 euros en una rotonda, la rotonda del Xic, en tornar-la a jardinar. Per les Viles Florides, també recordem. Sí, sí, per les Viles Florides, però és que aquella ja estava florida. És que per florir-la només calia plantar unes quantes plantes. Això no costa 16.000 euros. Costa 300, 400, 500, però no 16.000, que ens n'anem molt, molt cap allà. S'ha de dir que Sant Cugat ha guanyat amb les Viles Florides. Sí, sí, ha guanyat, però podia haver guanyat sense gastar tants diners. I fa molta falta aquest manteniment a moltes voreres i calçades de la ciutat. Jo, per exemple, surto de casa i la meva vorera està totalment aixecada per tot arreu. És que no, una persona amb cadira de rodes no pot passar per allà. I a més, no té per enlloc per baixar de la vorera cap al carrer, per creuar, perquè és que no està adaptat per persones amb mobilitat reduïda. Clar, doncs això fa molts anys que ho sabem, això fa molts anys que ho tindríem d'haver fet i no es fa. I tenim detectades incidències en la via pública per falta de manteniment per 14 milions d'euros, segons va dir l'Ajuntament, i cada any anem acumulant més. Bueno, clar, si fem experiments per un altre costat, doncs sí, ja ens agrada tenir un semàfor intel·ligent per persones que van mirant el mòbil. Un indicador de si hi ha places per aparcar en un carrer. Sí, però clar, també ens agrada tenir el manteniment ben cobert, no? I que les voreres de molta gent que les té malmeses doncs estiguin correctament per caminar, només per caminar, perquè una persona jove no té problemes, perquè salta i ja està, però una persona gran no. Álvaro, per tant, no sé si m'ho podràs dir, quina nota numèrica posaríeu en el govern local? Doncs mira, jo el que no faré és a dir, el govern local aproven moltes qüestions, però suspenen moltes altres. I aquest és el tema. No? Llavors, si he de donar una nota mitjana, jo posaria un 5, un 5 pelat, perquè hi ha moltes coses que s'han d'arreglar, encara que hi hagi moltes altres que funcionen bé. Però clar, no podem tenir coses que funcionen molt bé i coses que funcionen molt malament. No? O sigui, hem de tenir un nivell acceptable de funcionament en tot. I és aquesta la qüestió, per això poso un 5 pelat com a molt. Álvaro, vosaltres sí que vau demanar ja fa una setmana sancionar totes aquelles persones que col·loquessin llaços grocs a la via pública. Sí. Com està aquest tema? Bueno, és que nosaltres entenem que les reivindicacions de qualsevol col·lectiu, i aquesta n'és una, s'han de produir doncs, per les vies que tothom té a l'abast per poder reivindicar el que vulgui. No? En aquest cas, si és la gent que està en contra de que hi hagi persones que són dirigents independentistes a la presó, que és el motiu pel qual posen llacets grocs al carrer, doncs que ho facin, poden venir quan vulguin, a la porta de l'Ajuntament o a qualsevol altre del municipi, lloc del municipi que els donin permís per fer la manifestació, que els hi donaran, si ho demanen, i reivindicar el que vulguin, no? Poden fer. Estan en el seu perfecte dret legítim de fer-ho. Però clar, el que no poden fer és anar posant llacets grocs a tota la ciutat com si qualsevol pogués penjar un cartell. No, no, és que hi ha empreses que pengen cartells on no toca, on no tenen permís, i els hi sancionen. I els hi sancionen, i han de pagar una multa. Llavors, nosaltres el que demanem és aquesta gent, si vol reivindicar, que ho facin, però per les vies que tothom té a l'abast per reivindicar el que vulgui, que són moltes. Però aquesta no. Aquesta no. Imaginem-nos que ara els partidaris de la idea totalment contrària, que són els no independentistes i que creuen que aquestes persones han d'estar a la presó, comencen a posar llacets vermells o d'un altre color, no sé. Clar, com tindríem la ciutat?
què serà, una batalla de veure qui posa més llacets? Crec que és ridícul. Crec que és ridícul i que l'Ajuntament tindria de posar mesures perquè aquesta gent no col·loqui llacets grocs a qualsevol lloc de la ciutat i ja està. Si hi hagués llocs habilitats, doncs que els posin allà o que facin altres coses, que és el que, és el que fem els altres. El dilluns, dia 20, dilluns crec que va ser dia 19, si no ho dic malament, de febrer, es va celebrar el ple, lògicament, de febrer, i es va aprovar una nova auditoria, després de totes aquestes informacions, publicades sobretot pel diari El País, que apuntaven a noves obres vinculades, en aquest cas, famós cas 3%, aquestes presumptament obres. Vosaltres vau votar a favor d'aquesta nova auditoria, per què? Doncs perquè estem a favor de que s'investigui les possibles irregularitats que estan al voltant de tota aquesta qüestió de la financiació de la Convergència Democràtica de Catalunya, que és el partit que ha governat a Sant Cugat durant molts anys i continua governant, no? Entenc, dic que és el partit perquè el PDeCAT és l'antiga Convergència, o sigui, per mi és així, no hi ha cap dubte. No val treure's una jaqueta i posar-se una altra i dir que ja ets una altra persona. No, no, ets la mateixa persona amb una jaqueta distinta. És així, no ens enganyem. No? Per tant, com aquesta notícia, que quan veus tots els casos amb la correlació de donacions a Convergència o a fundacions vinculades a Convergència, associacions que reben diners vinculat justament amb uns dies de diferència amb adjudicacions de contractes públics que ha fet l'Ajuntament de Sant Cugat, dius, ostres, blanco i en botella, és que aquí no és que faci pudor, és que ja ultrapassa una mica això, no? Per tant, clar, l'ombra del sospita està aquí plenament vigent per coses que s'han produït en el passat. Avui no sé si es continuen produint, no ho sé, però en el passat sí que hi ha hagut aquestes concessions i que són correlatives a donacions a Convergència, clar. Doncs hem de sospitar i volem més informació, i és el que volem amb aquesta nova auditoria que van proposar alguns partits i a la qual nosaltres ens vam sumar. Vau votar, tots els partits de l'oposició vau votar a favor, menys l'equip de govern. Potser feia temps que no es veiem tots els partits de l'oposició posar-vos d'acord. Sí, a vegades ho fem. Amb aquests temes jo crec que hi ha hagut consens entre l'oposició, perquè el partit perjudicat és Convergència, evidentment. Ciutadans també, un cop van sortir aquestes informacions, sí que va fer una petició de dimissió de Mercè Conesa. Vosaltres doneu suport a aquesta petició? El tema és, jo crec que Ciutadans el que fa ara mateix és entrar en campanya, no? D'una forma adelantada, no? Perquè falta un any i pico per les eleccions, que seran el juny del 2019, i llavors ja comencen una activitat de campanya, no? Volen adelantar-se a tothom i volen ser més que ningú. Llavors jo crec que aquesta és la raó. Encara així, jo entenc que demanin la dimissió, no que demanin la dimissió, sinó que es demani responsabilitats o explicacions. Però jo el que entenc és que si no es donessin aquestes explicacions, si l'actitud de l'equip de govern fos de posar traves a aquesta auditoria, a aquesta investigació, llavors sí que hauríem de demanar responsabilitats a la senyora Conesa, que és la nostra alcaldessa de Sant Cugat, que forma part del PDeCAT i formava part de Convergència. No? Llavors sí, però de moment jo crec que primer hem de saber què és el que va passar de veritat. I si no ens donen totes les eines per poder saber-ho, llavors sí que demanaríem que dimitís per no ser transparent, per no donar-nos l'oportunitat de saber tota la veritat sobre aquests possibles casos de corrupció. L'auditoria que es va aprovar en el ple de febrer, s'ha de dir que és la segona auditoria, la primera es va aprovar en un ple extraordinari al març del 2017, ara mateix està en un procés de licitació, segons informava fa unes setmanes el Cugatenc, semblava que podia de moment estar aturada aquest procés de licitació perquè una de les empreses que tenia més puntuació presumptament havia fet aquestes donacions a Convergència en la seva època, i en aquesta mesa de contractació esteu tots els partits de l'oposició, per tant tots esteu al cas del que està passant. Com està? Com ho veieu vosaltres aquest cas? I també no sé si ens pots explicar com està aquest procés ara mateix. Bueno, jo us puc donar alguna pinzellada. Què és? No és que estigui parat aquest procés de licitació, és que s'ha ficat pel mig un problema, que és que algunes de les empreses que han presentat oferta per licitar doncs estan vinculades a donacions a Convergència. O està acreditat que les han fet perquè ho han reconegut, o surten a papers del cas 3%, del sumari del 3% del jutjat del Vendrell. Clar, quan nosaltres com a membres de la mesa de licitació veiem o ens donem compte que aquestes empreses o fan donacions a Convergència o estan vinculades a algun cas de corrupció de Convergència, dius, ostres,
aquí què passa, no? Tenim un problema. No podem adjudicar encara que no hagin estat condemnades per res, perquè seria contraproduent, no? O sigui, la gent no ho entendria, no? I el que fem és anar molt encullado i primer demanar una explicació a aquestes empreses perquè diguin, perquè s'expliquin. És a dir, perquè s'expliquin i ens donin més informació del per què estan vinculades amb aquestes donacions de Convergència. Han arribat ja aquestes explicacions? Albert? Encara no ho sabem, però precisament avui tenim una reunió sobre la mesa de contractació d'aquest tema perquè ens donaran la informació de rebuda d'aquestes empreses. Si han contestat o no han contestat i si han contestat el què han dit. No? Però precisament avui és un dia clau per això. I a partir d'aquí es tindrà de determinar què es fa amb aquesta licitació, perquè clar, les licitacions no pots denegar-les a les empreses que no hagin fet res o que no estiguin condemnades per cap raó de pes. No és il·legal, per que ens entenguin els espectadors, mentre no hi hagi una sentència o no siguin inhabilitades, aquestes empreses poden presentar en concurs públics. Exactament, i seria responsable no adjudicar-ho. No? Però clar, estem mirant els mecanismes o si correspon parar aquest procés de licitació per aquestes raons. Álvaro, anem al ple municipal, també es va donar suport a la vaga feminista del dia 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Vosaltres no vau donar suport, per què? Bueno, nosaltres donem suport a qualsevol manifestació en favor de la dona. En principi, en aquest 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona, doncs donem suport a que aquell dia es reivindiqui el paper de la dona en la vida real, no? Que en la vida real la dona doncs, ha d'estar igual de considerada que els homes en tots els àmbits de la vida, no? De l'àmbit laboral, l'àmbit familiar, la corresponsabilitat dels homes en tots els temes familiars i també la conciliació entre la vida laboral i la vida familiar, la cura dels fills, bueno, és tota una concepció del món que tenim actualment, no? De la vida com està concebuda actualment i que moltes vegades el problema és la feina, no? Perquè qui tenen, a les famílies que tenen fills, qui tenen els fills són les dones, no? No els poden tenir els homes, no? Qui els pareix. Però clar, això s'ha de compatibilitzar i no es pot deixar tot el pes de la cura dels fills, encara que sigui la dona qui els pareix, tot el que després pot ser compartit. Perquè la baixa maternitat són 4 mesos. I també hi ha baixa paternal, no? Sí. O sigui, per tant, la corresponsabilitat avui dia és el que s'ha de fer. No? Aquesta celebració jo crec que ha entrat ja en una dinàmica en aquest 8 de març en la qual la convocatòria es fa des d'uns col·lectius que reivindiquen el Dia de la Dona d'una manera que nosaltres entenem que no és ni correcta ni que no és real, que la concepció que tenen de la reivindicació del paper de la dona en la vida no és una concepció real, és a dir, està introduïda la ideologia de gènere d'una forma radical que nosaltres no comprenem i no compartim, evidentment. Per tant, no donem suport a aquesta vaga convocada per aquests col·lectius. Evidentment, nosaltres celebrarem el Dia de la Dona igual que els altres, perquè tots tenim mares, germanes, amigues, filles, que volem que estiguin en plena igualtat amb els homes, no? I nosaltres no som un partit ni feminista ni masclista, és a dir, volem la plena igualtat. Clar, perquè, Álvaro, se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista i faré dues preguntes molt, molt breus, si pot ser. Vosaltres, el que anava a preguntar, us considereu feministes i en tot cas també sí que esteu d'acord, em deies tu, en aquestes desigualtats reals en molts àmbits de la societat cap a la dona. Vosaltres sí que heu dit que una de les coses que no us agrada és que estigui convocada per Pablo Iglesias o per el partit de Pablo Iglesias. La meva pregunta és, si vosaltres esteu d'acord que hi ha unes desigualtats, per què no us uniu encara, independentment de qui hagi convocat aquesta vaga? Vull dir, no és més important lluitar tots contra una cosa que qui ho hagi convocat o de qui sigui la idea? Clar. No sé si em pot respondre a aquestes dues preguntes breument. Però per això nosaltres participarem en aquest dia i ho celebrarem i reivindicarem la igualtat de les dones a la nostra manera, però no a la manera de persones amb les que no compartim les seves idees sobre aquesta qüestió. No? I sobre altres, evidentment, tampoc, però sobre aquesta, més encara. No? I per tant, nosaltres, des del Ministeri que porta la Dolors Montserrat, que és la ministra d'Igualtat d'Espanya, s'ha fet molta feina amb aquesta qüestió, però moltíssima, perquè ella, a més, és una persona molt conscienciada amb aquest tema i està impulsant moltes iniciatives encaminades a la plena igualtat de les dones al mercat laboral, a la vida familiar, en tots els àmbits de la vida. I nosaltres estem plenament convençuts que això ha de ser així.
però no celebrarem coses de la forma que diguin els altres. Nosaltres tenim la nostra manera, que creiem que és la correcta, i que els altres també podríem compartir la nostra manera de celebrar-ho. No? És així. És una cosa, deies que no sou feministes. Bueno, som feministes en el sentit de voler la plena igualtat. Evidentment, si ser feminista, algú entén que és voler la plena igualtat de les dones, som feministes. En principi, la paraula feminisme és plena igualtat. Vale, sí, però hi ha gent que ho entén d'una altra forma, aquesta paraula. No? Hi ha gent que interpreta que s'han de fer altres coses per ser feminista de veritat. O algunes que s'anomenen feministes... Però la RAE, persones... especifiquem, la RAE diu que és la cerca la igualtat entre homes i dones. Nosaltres som feministes en aquest sentit, però no amb altres que altres persones entenen. Doncs Albert Benejam, ens ha quedat molts temes per parlar, però sí. L'actualitat és... Àmplia. És àmplia i complexa i no ens ha donat a temps a moltes qüestions que m'hagués agradat preguntar-te, però moltíssimes gràcies i ens veiem a la propera entrevista. Molt bé, gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui, moltes gràcies.